No deixem aquesta qüestió perquè avui hem conegut alguna dada més relacionada amb aquest últim cas de violència masclista. L'home que suposadament va matar a ganivetades, la jove d'Alacant, tenia una ordre d'allunyament. Ho ha manifestat este migdia el subdelegat del govern a la fi de la concentració. A més, el suposat agressor, dies abans d'acabar amb la seva vida, va aparèixer en un conegut programa de televisió per intentar que tornara amb ell. La negativa d'ella va ser el tràgic pròleg d'una mort encara més tràgica. A Benicull també coneixen de prop el drama de la violència masclista. D'ací era el jove que va morir després d'intentar evitar que un xic agredira la seva nòvia. Els fets van ocórrer el 10 d'octubre passat, quan Daniel va eixir de la facultat de Dret, on estudiava, i va presenciar l'agressió. L'altre jove li va pegar una punyada, a conseqüència de la qual es va colpejar el cap i una setmana després moria. Doncs bé, esta acció valenta de Daniel no es quedarà sense reconeixement. El Ministeri de Treball li farà un homenatge dissabte en el qual el condecoraran a títol pòstum, un acte que s'emmarca dins el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. El seu poble també està volcant-se amb ell. Un exemple és este llibre, on ja han firmat centenars de persones per recordar-lo. A més, el consistori ha anunciat que es personarà com a acusació popular quan se celebri el judici.